Qui és l'Agun? Aling és una faula de superació personal gràcies a una amistat original i imprevisible. Els protagonistes es coneixen compartint habitació en un centre psiquiàtric. Malgrat tot, sembla indicar que la seva associació no funcionarà. Passat un temps, l'Estat els dona l'oportunitat de compartir un pis tutelat a la ciutat d'Oslo i a partir d'aquí començaran un camí ple de reptes, sorpreses i creixement. Una història de perdedors que aprenen a guanyar sense el permís de ningú, dirigida per Pau Carrió i interpretada, entre altres, per David Verdaguer. Turandot, l'òpera pòstuma de Puccini, és un dels títols més emblemàtics de tot el repertori operístic. Aquesta òpera, molt popular per la seva espectacularitat, s'endinsa en un drama ambientat en una Xina llegendària. En un imperi atemorit, la cruel princesa Turandot condemna a mort els seus nombrosos pretendents que no encerten els tres enigmes que ella els proposa i que, malgrat la mort quasi segura, acudeixen a Pequín. És una òpera en tres actes, amb text de Giuseppe Adami i Renato Simoni, que a Catalunya es va estrenar al Gran Teatre del Liceu el 1928. A Tarragona l'interpretaran el Cor Amics de l'Òpera de Sabadell i l'Orquestra Simfònica del Vallès. Alberto Casado i Robert Bodegas fan paròdia en vídeos i també en directe. El duet arriba a Tarragona, on presenta el seu tercer espectacle, Hecho a Mano. No difereix gaire dels dos anteriors, ja que els còmics aprofiten una fórmula que funciona. Proposen una hora i mitja de monòleg sobre els temes i personatges que inclouen els seus vídeos i esquetxos. I dels còmics a la música, el Palau de Congressos també acollirà un tribut musical a Queen, que en temporades anteriors ja ha presenciat més de mig milió de persones. Remember Queen vol crear la sensació d'estar veient la mítica banda britànica, gràcies al fet que els integrants de l'espectacle ocupen la formació exacta que tenia el grup anglès sobre l'escenari i utilitzant 10 canvis de vestuari per oferir una posada en escena similar a la que va utilitzar la banda original l'any 1986 en la seva última gira amb Freddie Mercury. Sota la direcció de Xavier Pastrana, l'Ensemble Obos Omnes oferirà un concert que uneix dos compositors catalans separats per 100 anys d'història, Bernat Icar i Joan Pau Pujol. Aquesta proposta aconsegueix, però, unir les dues figures a través del seu lligam amb les terres tarragonines i amb el gènere de les lamentacions, que tant d'èxit va tenir al llarg de tot el Renaixement i el Barroc. Precisament aquest gènere dona títol a l'espectacle, Lamentatio.